Adéu als dos ponts. Baixar al poble era l'expressió que feien servir els habitants del veïnat de sobre la via. Amb l'asfalt i l'impacte social de l'automòbil, es construeixen dos túnels que ràpidament reben el nom popular dels dos ponts. Les darreres dècades es caracteritzen per separar el pas de cotxes i els de vianants. L'aquari i els versos de Joana Raspall donen vida a les parets del túnel. Soterrem les vies, cosim ciutat.